Bueno, estic tan contenta de finalment haver vingut aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, una institució naturalment que tan important cultural i científica, que ell sempre parlava d'això, el que havia sigut Catalunya des del començament i els valors que sempre havia tingut, no tan sols intel·lectuals, sinó espirituals. I és això el que aquesta casa guarda. El més important, sobretot, és la qualitat de la vida i el que fem per ella. I en això està la cultura i les arts. No tenim prou cura de l'educació dels nens, en aquest sentit. I això és el missatge que el mestre ha deixat, sobretot, ensenyar a les noves generacions a tenir aquests valors que poden fer un món millor i que ens donaran la pau interior per viure una vida feliç, finalment. Encara que és el Vendrell, aquí tant, i aquí a Barcelona venen tants visitants, milers de visitants cada any, però no saben que hi ha un museu Pau Casals. Tenim de fer alguna cosa. Però el que més em fa més trist és que molts catalans tampoc han anat al museu. I se sentirien molt orgullosos de visitar-lo i inspirats, que és l'important. I aquest museu no és per Pau Casals, aquest museu és per la joventut. Això és la seva, inspirar la gent jove a fer el que ells puguin dintre de les seves oportunitats per contribuir a la pau del món.